Jo crec que a tots els farmacèutics ens agradaria pensar que els nostres clients ens els hem guanyat. És el que ens encantaria, pensar que te'ls has guanyat un a un. Però la realitat no és aquesta. La realitat és que segons la legislació actual tenim un àmbit d'actuació i molts, i més, per exemple, en el meu barri, que és població amb edat i tal, doncs venen perquè jo sóc la farmàcia més propera. Això no vol dir, per mi, com a visió personal, que no haguem d'abstraure'ns d'aquí i pensar que ens els hem de guanyar un a un, perquè pot ser que algun dia ens els haguem de guanyar un a un. Els clients que compren a la meva farmàcia escullen lliurement fer-ho. De fet, quan sento que algú diu els meus clients, penso aquí hi ha una oportunitat, perquè els clients són qui escull i el que has de fer tu és intentar que et tornin, però mai seran teus.